El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Les brites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Rebre cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva cap a l'infinit. Miyaka, la sacerdotessa de Suzaku, va tornar al seu món i va buscar per tot arreu la Yui, la seva millor amiga. Però no la va trobar enlloc. Això li va fer pensar que potser havien fet entrar la Yui en aquell altre món per equivocació. Amb aquest pensament al cap, la Miyaka va tornar de nou a aquell altre món. Però el que l'esperava allà era la invasió de l'imperi per part de Kuto, l'imperi veí. Per trobar els membres de les 7 constel·lacions amb rapidesa, la Miyaka va deixar el palau i va anar a trobar en Tamahome. Però llavors... Tamahome! Unes mans misterioses van capturar la Miyaka. Enemics invisibles. Miyaka! No és aquí. M'has fet mal! Uf! Què? Aquest noi... Sacerdotessa de Suzaku, no em fa res que em mosseguis, però has de saber que els sicaris de Kuto et volen matar. I ara me n'he d'anar. Adéu, ja ens veurem. Què? Sisplau, espera! Però qui era aquest noi i per què m'ha dit que em volen matar? Miyaka! Tamahome? Estàs bé? Sí, estic bé. Estic bé. Però qui pot voler matar-me? Noriko! No els miris! A veure, Noriko, què ha passat? Exactament el que veus. Després que s'emportessin la Miyaka i que tu sortissis corrent darrere seu... Les fletxes apuntaven cap al lloc on era la Miyaka. Aquell noi, ell m'ho ha dit, sabia que em volien matar. De quin noi parles? Aquesta gent ha mort per culpa meva. Doncs l'ensurt que has tingut no ha afectat gens la teva dèria per endrapar. Aquell noi que semblava una guineu ha dit que l'imperi de Kuto volia matar la sacerdotessa de Suzaku. La sacerdotessa de Suzaku protegeix aquest imperi. S'entén que els hi facis nosa.
Vinga, no facis aquesta cara. Pensa que jo estic amb tu. Jo et protegiré, o sigui que estigues tranquil·la. Tamahome. Tamahome, vine de pressa! A l'accés oest del poble hi ha gent molt sospitosa. Ostres, futures fonts d'ingressos! És terrible, me'n vaig ajudar-los, Noriko. Et confio la Miyaka. Adeu! Però què passa? Els diners són més importants que jo per ell? Miyaka, val més que li curem la fixació que té amb els diners abans d'anar a buscar els membres de les 7 constel·lacions, no creus? Au, tranquil·litat, no passa res. En Tamahome mai demana més diners dels que pot demanar. És molt prudent. $30 homes, 30 monedes. Quina sort! Noi, però de debò que amb tan poca cosa en tens prou? Si tan sols et paguem això, amb prou feines t'arribarà per comprar menjar. De fet, és un bon noi. Au, va. Però què diu, home? Un bon noi els faria de guardaespatlles completament de franc, i això en Tamahome és incapaç de fer-ho. Ai, t'equivoques. Si pràcticament ens ho fa de franc. Pràcticament? Va, no n'hi ha per tant. No cal que ens barallem per aquesta menuderia. Ara que hi penso, no sé pas per què en Tamahome sempre perd el cap pels diners. Què ho deu fer, que sempre estigui pensant en això de guanyar diners? Tranquil, tranquil. Tamahome. M'agradaria saber on se'n va, si encara és molt d'hora. El seguirem! Noriko! Noriko! Desperta't! Desperta't! Vinga! Esclar! Ah, tu ets en Tamahome, oi que sí? Que vas a casa dels teus pares. Doncs sí, ara feia molt que no ens vèiem, oi? Aquí el coneixen. Suposo que deu ser el poble on va néixer. Aleshores, aquest és el poble on va néixer i va créixer en Tamahome? No sé per què, però em sento tan feliç. Però què t'agafa ara? Miyaka. Ui. Tamahome! Tamahome! Heu sigut bons minyons? Sí. És el primer cop que veig en Tamahome amb aquesta expressió a la cara. Pare, he tornat. No coneixia aquesta faceta d'en Tamahome. Tamahome. Hola, com estàs, pare? Mira què porto, he guanyat tot això i és per vosaltres. Tamahome, jo estic com sempre. Ara és en Shuei qui treballa al camp. Shuei, molt bé, noi. Però si no serveix per res, no aconsegueixo fer bones collites. Aleshores, va ser una bona idea marxar de casa per fer diners. Tamahome, em fa molt feliç que et preocupis per nosaltres, però i si comencessis a pensar en la teva pròpia felicitat? Casa't amb una noia i... Para, no t'amoïnis per mi. Bé, jo me n'he de tornar. Shuei, encarrega't de la família, eh? Tamahome, ja te'n vas? No, no te'n vagis. Mira, saps què? La pròxima vegada et portaré una nina. Jo prefereixo estar amb tu. Yoiren, escolta'm, sisplau, m'esforço molt per fer-vos feliços. Faig el que calgui. Treballaré molt, és molt important sacrificar-se per ser feliç, m'enteneu? Vosaltres també heu de ser forts i resistir, d'acord? Si m'ho voleu agrair, feu-ho amb diners. Què us sembla? Una moneda de plata per cadascun? Tot això ho feia per la seva família. Tamahome, ets tan bona persona! Yoiren! Yoiren, què et passa? Què ha passat?
Té molta febre. Potser s'ha refredat. On és el llit? De pressa, prepara alguna cosa per fer-li baixar la temperatura. Sí, Hem de fer que suï. Posa-li un altre cobre al llit. sí. A veure, i ara? Vinga, que li hem de donar la medicina. Aigua, porta aigua. Sí, sí. No sé si la medicina li ha fet efecte. Escolta. Mia, que tu i la Noriko m'heu seguit, oi que sí? Vull desaparèixer. Per què m'heu seguit, eh? Aquesta noia tan maca és la teva dona, Tamahome. Però què dius? No, no som res, nosaltres! Això mateix. A més, jo encara sóc un estudiant de secundària. Sí, això és el que diuen ells, però en realitat aquests dos han anat més lluny del que diuen. Sí, aquests dos ja han arribat a la carn. No facis aquestes bromes posant una cara tan seriosa, Kazum! En Tamahome s'ha posat vermell. Tamahome... Mira, saps què? Tu queda't amb ella que jo aniré a buscar l'aigua, d'acord? Miyaka. Sí. Moltes gràcies, Miyaka. És la sacerdotessa de Suzaku. La molt imprudent va tota sola. Carai, quina gràcia. Tot això és com si m'hagués convertit en la dona d'en Tamahome. Oh, esclar, però què estic dient? Què més voldria jo? Com puc dir que sóc la seva dona si ni tan sols puc ser la seva nòvia? Ell és una persona que només existeix al llibre. En Hotohori em va deixar els 4 déus del cel i la terra de Suzaku, el text de la profecia que els va anunciar Taitsu. Aquí hi ha escrites les pistes per trobar els guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku. Esclar. En aquest moment no em puc permetre caure en sentimentalismes. He de reunir els altres 4 guardians de les 7 constel·lacions i trobar la Yui. Això vol dir monjo? I men es refereix a una cara, una màscara. Tu ets la sacerdotessa de Suzaku, oi? Quan la noia era sola a la vora del rierol, un home es va dirigir a la sacerdotessa de Suzaku. Era un assassí. Un assassí? Miyaka! Tamahome! Espera, Tamahome! Però què fa? Què li passa? Tamahome! Atura't! Ni tan sols l'ha tocat. Tu ets la guineu de l'altra vegada. Així que eres tu. Per què ho vas fer? Va ser tu qui va dir que anaven darrere de la Miyaka? Qui ets? Tant és. Ets un ésser humà? Mira que ets groller. Jo sóc un simple viatger que volta per aquest món. Tenint en compte que t'ho vaig advertir, almenys hauries d'haver notat la presència de l'enemic al poble. Mal fet, Tamahome. Mira, de totes maneres et dono les gràcies per haver fet fugir aquells homes. Noi, encara és massa aviat per donar-me les gràcies. La veritat, Miyaka, és que t'he de fer una altra advertència. Sacerdotessa de Suzaku, d'aquí en endavant has de ser més responsable dels teus actes. Més responsable? Si no ho ets, víctimes innocents patiran per la teva causa.
Què són aquests crits? No pot ser que aquells homes hagin anat a buscar els... Ho veus? Et parlava justament d'això. Víctimes. No pot ser. Per culpa meva. Per culpa meva, la família d'en Tamahome està en perill. Espera un moment! Tamahome! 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 Ajuda! Tamahome! Ajuda! No us acosteu! Maleït! T'ha fet mal? Què et sembla, sacerdotessa de Suzaku? Si vols ajudar aquesta gent, deixa que et mati sense oposar resistència. Au, vine amb mi. Aquests nens tan petits. Un home malalt. Miyaka, no ho facis! Espera! Ets tu, la guineu! Què hi fas aquí? I s'han desfet! Prepara't! Aparta't! Porta un signe al genoll. És una de les 7 constel·lacions. Tamahome! Quieta aquí! Bé, doncs, em sembla que ara ens explicaràs unes quantes coses. Comencem. Quants homes de Kuto s'han infiltrat a Conan per acabar amb la vida de la Miyaka? Parla! Compte! Tamahome, has notat la presència de l'enemic a la perfecció. Has millorat moltíssim. Felicitats! No exageris, no n'hi ha per tant. Escolteu, brètols, i aleshores per què no m'heu protegit? Eh? Ja veig el vostre futur. Només que aconseguim trobar la sacerdotessa de Seirio, aquest maleït país. La sacerdotessa de Seiryu? Què vols dir? Vinga, sisplau, contesta! Sí, home, una de les 7 constel·lacions de Suzaku? Em dic Chichiri. I no sóc pas una guineu, sacerdotessa. D'això, tens espellifada la pell de la cara que et fa mal res, Chichiri. Tranquil, estic de primera. Tinc una altra cara de recanvi. Felicitats, has trobat el quart membre, Miyaka. Ho has fet molt bé. Gràcies. Encara que és un individu molt estrany. És millor ser estrany que ser un transvestit. M'alegro d'haver-lo trobat, però tot i així... Tamahome! No passa res. En Chichiri ha dit que ja no nota la presència d'enemics en aquest poble. D'això... Perdoneu-me, sisplau. Per culpa meva, tots vos... Sacerdotessa Suzaku ha estat aquesta casa tan pobra. Però jo... No t'amoïnis. Tu no en tens cap culpa. A l'imperi de Kuto també hi ha una llegenda com la dels 4 déus? Em vaig sentir a parlar quan estava de viatge. Quan van saber que a l'imperi de Conan hi havia aparegut la sacerdotessa de Suzaku, l'imperi de Kuto també va començar a buscar la sacerdotessa de Seirio. És a dir, que de la mateixa manera que la Miyaka pot obtenir el poder de Suzaku i disposar del poder per fer realitat tots els desitjos, si aquesta sacerdotessa de Seirio obté el poder de Seirio... Si t'ho planteges, tot això té força sentit. Aquella bruixa petrificada, Be Taitsu, va donar a cadascun dels 4 imperis el seu propi rotllo dels 4 déus del cel i la terra. Però escolteu, trobar una noia com jo que hagi vingut d'un altre món paral·lel resulta gairebé impossible. Ah! La Yui! Què passaria si l'imperi de Kuto trobés la Yui? Si la convertissin en la sacerdotessa de Seirio, com m'ha passat a mi, llavors ens convertiríem en enemigues. Ei, Miyaka, què et passa? T'has quedat tota pàl·lida, que no et trobes bé? No, res no em passa, de debò. És que me n'he recordat que tenia una cosa per fer. Me'n vaig un moment, fins ara. Miyaka?
Víctimes innocents patiran per la teva causa. Me n'he d'anar a Kuto. Primer de tot, he de trobar la Yui. L'he de trobar. No vull que ningú més estigui en perill per culpa meva. No vull que ningú més mori per culpa meva. Per això me n'he d'anar tota sola. La sacerdotessa de Suzaku es va dirigir cap a l'imperi de Kuto sense la protecció dels guardians de les 7 constel·lacions. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir. He de procurar no perdre el control. Però no corris tant, que m'espantaràs. Sóc